Ho vam demostrar fa 2 anys, ho hem fet de nou recentment i cada vegada que sigui necessari ho tornarem a fer, perquè tenim la plena convicció que la societat a la que servim entén i creu que no hi ha llibertat ni seguretat fora del marc de la llei. Aquest senyor és el cap de la Guàrdia Civil a Catalunya i, des del meu punt de vista, aquest discurs és inadmissible i aquest senyor hauria de ser arrestat, potser temporalment, una setmana a casa seva, perquè aquest és un discurs polític i en democràcia els discursos polítics els fan els polítics, no els fan els uniformats. És a dir, si la Guàrdia Civil, que és comprensible, està ofesa perquè el Parlament va votar que se'n vagi de Catalunya, doncs ja hi ha el govern de la ministra, la delegada del govern que pot contestar políticament aquesta declaració política. Un uniformat sí que té obligació d'absoluta neutralitat. Em sembla, per tant, inadmissible i em sembla francament imprudent amb vigílies d'un moment en què la Guàrdia Civil, en col·laboració amb els Mossos i la Policia Nacional, haurà de fer front probablement a una protesta multitudinària al carrer que es derivarà de la sentència.